Configura els dispositius en la nostra llengua, els Android. Primer, obri el tauler de control lliscant amb 3 dits des del marge superior de la teua pantalla. Ací, prem la icona d'un engranatge de dalt a la dreta que et durà als ajustaments. Un cop sigues als ajustaments, llisca cap avall fins a l'opció Administració General, que té una icona de 3 ratlles horitzontals. Clica-la. En este menú ves a l'opció Idioma, la primera de totes. És ací on cal afegir la nostra llengua. Veuràs que hi ha activat l'idioma actual del teu dispositiu. Només has de fer clic a l'opció de sota, Afegir idioma. En la llista d'idiomes disponibles, afig el català. Atenció perquè en alguns models podràs, i et convé, escollir la teua variant territorial i millor geolocalitzada, com el català França o el català Itàlia. Si no el veus suggerit en la pantalla, llisca cap avall amb el dit o prem la icona de la lupa i escriu català al quadre de cerca. El sistema et demanarà si vols fer servir el català que acabes d'afegir com a idioma predeterminat del dispositiu i que substituirà el que tenies fins ara. Accepta l'opció Predeterminat perquè la interfície del teu dispositiu quede configurada plenament en català de cara a les aplicacions i llocs web. Comprova que el català ja apareix en la primera posició de la llista d'idiomes preferits per sobre de l'idioma que tenies configurat fins ara. Si no és així, fes-lo pujar fins al primer lloc fent clic a Editar o arrossegant amb el dit el símbol de les 2 fletxes del marge dret. Una volta ho hagis fet, ja tindràs el teu telèfon Android configurat en valencià. Gràcies per contribuir a normalitzar la nostra llengua en el món digital. Un videotutorial coproduït per Plataforma per la Llengua, Accent Obert, Softcatalà i Òmnium Cultural. Configura és una campanya impulsada per l'Aliança per la Presència Digital del Català, a la qual pertanyen també el VICCAC, l'Institut d'Estudis Catalans, l'Institut Ramon Llull, Amical Viquimèdia, Acció Cultural del País Valencià, l'Obra Cultural Balear i l'associació SEO en Català.